Es extraño. Sí, por favor. Voy a recitar un poema. No era això. No ho era. Estava escrit. No hi ha excusa. Estava escrit. Quan la virtut escull els embornals per viure, és fàcil que s'escoli. Però llepa allò repugnant de la claveguera i digues si no voldries fer marbre d'aquells llots. Durar home de pinzell a la baixesa. Allí és l'art. Allí on no se l'espera. Estava escrit i ho vam llegir tots. No era això. No ho era. I sembla que demà farem el dia de nou. La primavera que du pluja quan no se l'espera i fa perdre els paraigües a cops de sol sobtat. Like a bright void spark of ancient words between rains without translation. It was written. It was written in every language any man can speak. In every language any man had spoken. In every single meaningful successions of articulated sounds that will newly exist every time in the future coming from this trumpet bell. From the obliterated spasms in the future beyond of the saxophone in the eternity. From a nowhere satisfaction of a William Blake's God. And it was not that. No era l'arrel que feia arbre l'arbre, sinó el brot verd a la branca més alta que ens diu que no és cadàver. Ni els vells encimballats que s'assilen en la redició de velles gòleries fan cultura, si no es queda batec ni cintrón no són capaces de dar la vez. Como si la hez precipitada en pozo al pozo revelara cimientos de comienzo para este interminar construir muralla circular, chimenea de la historia humana, cabe kibis y encierra y se ufana y no deja respirar. Ciro el Grande, el único rey grande de verdad. Imperio no existió ninguno después de aquel. Ignoramus et ignorabimus, solo por creer, y así ignorante legis non excusat, no será mártires de un dios ante la ley. Desamparados del centro, cubriremos más leguas que toda legión de emperador ciego, espada en alta y balanza en mano, que cualquier día se amputa el brazo. Mano, ¿qué te pasa? La revolución d'un pyramide s'appelle con, et il est impossible de la reduir sans d'endebor, sans entour de magie mathématique. Mano, ne te passa. La revolution d'un pyramide s'appelle flesh, and like flesh will be bounded when it nails into other flesh, providing new heroes, new martyrdoms, new stunted tyrants to be molding clay, to be shattering claim, to be given the grey of bureaucratic jails. No era això. No ho era. Si es tracta de buscar carreus de base per entendre l'arqueològica fase, no hi ha xip més porona que el calor. Que apoquina amb menyspreu i avilla estereotips com un mal del venc, però recull d'arreu més que qualsevol nou scientista amb pretensions de modern. No hi ha xip més barbaló i nostrada que el calor. I no era això. No ho era. Cuando el tre curiachi uccide el due uracci, el un uracci in resto uccide el tre curiachi, si fa un impero, ma si perde una sorella. E dopo faremo tanta via pavimentata, colonnata, piantata di fiori di marmo, di vecchi che ci salutano al passo di nostra falica e ridondante marcia. Che non sapremo dove stiamo andando. Non era questo. T'ha scritto. È scritto. Non era ciò. Non sarà ciò. Està escrit. I no serà això.